Avui aquí a l'estadi de Somoix s'ha viscut un gran ambient. Hi ha hagut atmosfera, hi ha hagut connexió entre el que passava a damunt del terreny de joc i s'agradaria. 13.000 s'han acostat avui a l'estadi per veure una final, la primera gran final d'aquest Real Mallorca a davant un rival en directe, el Cádiz. Un marcador que ha reflexat el que ha passat a damunt del camp. Una primera part espectacular, una primera part on apareixia que els dos equips s'havien oblidat de que jugaven per descens, no? S'han tirat endavant i han protagonitzat un bon grapat de jugades de perill. Destacar la bona primera part i després també la segona, perquè ha estat un gran nivell, han estat un gran nivell en Sergio Rico a la porteria i en Mugui, el davanter kosovà, que a més ha assumit la responsabilitat de xutar el segon penal per posar el 2-1 en el marcador. Abans havia empatat el maig en Salva Sevilla, també de penal, i molt prest, en el minut 8, el Càdiz s'havia adelantat, deixant mut per un grapat de minuts en els 13.000 espectadors. La segona part ha estat diferent, molt diferent. Pareixia com si en els descans els entrenadors els haguessin comentat en els futbolistes que a poc, tranquils, fora nervis, perquè m'ho jugant moltíssim i han sortit un poc en el ralentí. Però ha hagut de ser el VAR en el minut 63 quan ha avisat a l'àrbit d'un penal que no se sol veure ni se sol pitar, diria jo. I és una sortida d'en Lederma, es porter un balon alt, el VAR que van el genoll per davant, com sempre van tots els porters, i impacta amb en Ángel. Salvin no havia pitat res, ha estat el VAR que l'ha avisat, l'ha anat a veure, i quan els Salvin van a veure el VAR, la veritat és que solen pitar el que el VAR els indica, perquè bueno, està més clar que s'aigua. Però bueno, insisteix que un penal d'aquest que no se solen pitar. Ha anat bé, l'ambient tremendo, els jugadors se retiren del terreny de joc com autèntics herois i sobretot la gent volcada en son nou davanter, perquè avui en Luis García Plaza sí que ha jugat en dos puntes. Aquesta victòria li dona a l'equip una altra dimensió, el col·loca a 5 dels descens, que seria aviat, i l'equip que marca els descens és precisament el Càdiz d'en Sergio González, que avui no ha pogut. La gent contenta, la gent feliç, i ara mateix aquesta victòria segur que li donarà, com bé comentava, no una altra dimensió, sinó inclús un altre tarannà en aquest equip. S'ha romput una ratxa ferosa, una ratxa tremenda, una ratxa de quatre derrotes consecutives. Ara s'ha romput. El pròxim partit és a Palma, davant l'Atlètic Club, i hem de tenir en compte també que el Mallorca té un partit pendent, que és el de la Real Sociedad. Molt bé, ara esperar dilluns que ve a davant l'Atlètic Club un autèntic partidàs. Avui tot ha canviat a l'estadi de Somoix. Comunió, futbolistes, afició, ara mateix s'entorn, ho veu tot de manera molt més positiva.